Enmig d'un capitalisme salvatge, d'un ambient prebèl·lic i d'una precarietat incessant que escanya cada cop més la classe treballadora, ens alcem i diem prou. Ni salaris congelats, ni retallades en serveis públics, ni augment vergonyós dels pressupostos per a la seguretat i la defensa. Volem salaris dignes que permetin el subministrament bàsic de les llars, pensions públiques suficients que garanteixin la vida digna en contra de plans de pensions privats o d'empreses, serveis públics de qualitat per a totes i la igualtat real i efectiva als centres de treball. Prou d'explotació a les persones migrants, que treballen a canvi de compensacions miserables, sense papers, moltes d'elles desenvolupant tasques vinculades al treball de la llar i les cures. Les polítiques d'opressió de la classe treballadora només es poden combatre si estem fortes i unides. Només nosaltres podem aturar ofensives com el feixisme bel·licista que desplega actuacions per seguir nodrint-se i mantenint un sistema avariciós que acaba literalment amb la vida de les persones. Visca la lluita de la classe obrera i visca la lluita del poble palestí.